Bueno, iniciativa en les nostres comarques la veig petiteta, sobretot petita. M'agradaria molt que creixés i amb això ja empalmo amb la segona part de la pregunta, no? Què voldria? En primer lloc, que creixés. La veig un partit que encara li queda un tall de camí per fer per anar-se adaptant en els canvis que la crisi ens ha accelerat a tots, no? Però que de totes maneres jo crec que ja hi eren, que ja es veien venir, que ja hi estaven. La veig un partit que si el sistema democràtic espanyol fa una implosió, que la pot fer, perquè la situació és realment crítica, no està preparat, no està preparat, ni a Girona ni en general, i que ens hem de preparar. Per tant, bueno, un partit petit, un partit que m'estimo molt, un partit entranyable, un partit honest, un partit que ha donat la cara per Girona, un partit que ha fet molt bona feina al Parlament, però que necessita canviar. Necessita ara és el moment d'aprofitant aquesta nostra primera assemblea el mes de juny i després la general que hi haurà a la tardor, d'Iniciativa, que surti una iniciativa realment diferent del que hem tingut fins ara. Iniciativa és l'única alternativa que queda a l'esquerra, tinc aquesta impressió, i l'hem de reformar a fons. Més que reformar, potser diríem canviar, hem de fer una altra iniciativa diferent. Els nostres dos congressos, el primer nostre ha de ser una contribució en això, la veu de Girona, penso que a part d'arreglar les nostres coses a nivell de territori, ens ha de servir per portar aquesta proposta a l'Assemblea General d'Iniciativa, a l'Assemblea Nacional, i n'ha de sortir un partit que sigui capaç d'enfrontar-se en els reptes absolutament crucials, decisius, que vindran els propers anys. Aquesta vegada no és retòrica, és la pura realitat. La crisi ha vingut perquè ens transformem, per no marxar, entre altres coses. No és el moment d'analitzar causes, ni per què és, ni de buscar els responsables, els sabem. Però sí per treure'n l'oportunitat, per treballar i per aprofitar l'oportunitat que ens dona. Jo crec que hem de fer foc nou. Hem de fer foc nou amb la democràcia i, per tant, per fer-ho, nosaltres hem de tenir un instrument també nou. I aquesta és la gran oportunitat. Hem de ser molt més participatius, ha de ser un partit molt més adaptat a les noves tendències de tot tipus, però sobretot que doni respostes a un continent que busca desesperadament, des del meu punt de vista, i perdoneu si el qualificatiu és una mica tremendista, busca desesperadament una lectura d'esquerres per sortir de la crisi.